Doncs ara mateix acaba de marcar l'Àstic, el primer gol del partit. Ha estat una jugada de mala fortuna. Després d'un corna, després de molts rebots, la pilota ha acabat als peus de Manu Barreiro, que acaba de marcar del Nàstic per la banda esquerra. És cert que ha tingut un pèl de sort Omar a l'hora d'endur-se la pilota, i al final ha acabat de rematar de boca de canó de Barreiro, que acaba de convertir-se en el primer gol. Mascherano novament intentant trobar la millor passada. La demana a l'espai Luca Digne, qui rep l'internacional francès. Es desmarca Paco Alcácer, la passada de Digne per Alcácer és bona. Ha tallat Perone, la pilota per Sergi Roberto. Sergi Roberto Barrar, de l'interior de l'àrea. Aguanta el tour, Carda la posa per Sergi Roberto. El control, el xuta, Sergi Roberto al lateral de la xarxa. La pilota que segueix viva. Continua Arda, Arda que aixeca el cap, Arda que juga cap a la posició de Denis. Denis a cama canviada des de la banda esquerra, a veure què pot inventar el gallec. Continua Denis, Denis jugant amb Arda. Arda que juga enrere cap a Carles Arlanyà. La demana a la banda dreta Semedo. Semedo que aixeca el cap, fa la passada per Sergi Roberto, corre el Rausenc. Continua Sergi Roberto, la passada per Alcácer. Passa la línia de mitjos, continua Samper, la passada per Luca Digne és molt bona, bona incorporació del francès. La demana Alcácer, Digne que fa la centrada buscant Alcácer, posa els punts Dimitrievski, Sergi Roberto busca la rematada. Desviada, no ha enganxat bé la pilota el Rausenc. De tota manera és una jugada que neix en una bona passada de Samper per Digne, la centrada de Digne molt bona. A punt ha estat el cap de la mateixa tarda Jordi Alba, dient que estava molt content de tornar aquí a Tarragona. Opció d'atac pel Barça, la té Denis. Denis que pot encarar, Denis que busca el retall, la deixa per Digne, el control de Digne, el xut de Digne, el segon pal fora! La rematada, Luca Digne ha marxat per poc, desviada a l'esquerra de la porteria de Dimitrievski. El Nàstic encara no s'ha apropat en parella a la porteria de Ter Stegen. El Barça fent mèrits suficients per poder empatar. Compte que ara sí que pot venir una oportunitat pel Nàstic de Té Muñiz. Se l'endú Muñiz, continua Muñiz. Ter Stegen, Emanà, gol! Anul·lat. Gol anul·lat a Emanà. Gol anul·lat a Emanà, però segueixi el gol de l'empat. Serra Alcácer. I val de Torrent. Gol, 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 gol. Extraordinari el de Torrent, quin golàs acaba de marcar Paco Alcácer. El xut de falta directa, extraordinari. Ni s'ha llançat Dimitrievski perquè la pilota anava molt i molt ajustada al pal. Golàs extraordinari de Paco Alcácer. Crec que és la primera...